Brands és una empresa paraigua que engloba 5 marques pròpies: Greencat, FitFew, MacHouse, Playkin i l'Alalum. I de totes elles fem el disseny, la planificació i l'emmagatzematge de l'estoc. A nivell distribució venem en els principals canals com Amazon, eBay, Privalia i les nostres pròpies webs. I per últim, el més important, el client. Fem postvento i servei tècnic. Ja fa més de 10 anys que l'empresa es va crear amb l'objectiu de vendre 100% online per arribar més ràpid i més lluny. Actualment ja són més de 60 persones a la nostra nau de 15.000 metres a Valls, Tarragona. Com a empresa oferim un model d'organització totalment horitzontal i disruptiu. Ens enganyen els reptes i el que compta són els resultats. El valor més important per Pratt Brands són les persones. Per això les nostres oficines estan pensades per la salut i el benestar de l'equip. Un equip que és molt exigent, obert de ment, amb una gran flexibilitat i capacitat d'autogestió.